ens agrada prou a nosaltres pujar a l'escenari i a més també pensem que és una manera de nosaltres pugem aquí, ens ho passem molt bé, crec que es nota que ens ho passem bé i volem pensar que també és una manera de fer que l'alumnat també estimi molt més l'escenari veient-nos a nosaltres doncs, que també ho fem perquè bueno, ja se sap que amb l'exemple sempre una imatge val més que 1000 paraules. Aquest any un dels projectes que volem presentar és la temàtica de curs. Com sabeu, cada curs dediquem l'any a una temàtica, sempre té a veure amb una altra disciplina. La música està present a tot arreu, lliga amb diferents disciplines i nosaltres sempre ens agrada dedicar el curs a música i circ, música i dansa, música i ball, música i cuina, música i màgia. Hem fet ja música amb tantíssimes disciplines i aquest any hem volgut titular aquesta temàtica música, poesia i llengües del món. Hem volgut posar aquest afegit, no deixar-ho només en poesia, afegir llengües del món, perquè una mica hem volgut copsar també tota aquesta musicalitat que té cada llengua, que depenent de la llengua té una diferent musicalitat. Evidentment, la poesia de per si ja té una musicalitat, després anem al Ramon Basora que us parlarà més d'això, jo ara amb això no m'estendré, però realment la poesia és música, són paraules fetes música també, però a més hi ha aquesta idiosincràsia de cada idioma que fa que tingui una musicalitat interna pròpia, diferent en cada cas. I una mica el concert que us oferirem, aquesta primera part d'aquest acte, el concert que us oferirem, hem volgut representar aquestes tres parts. Hem volgut ser estrictes en el sentit ortodoxes, per dir-ho d'alguna manera, en el sentit que al final la frontera entre, per exemple, la música d'un cantautor i una poesia, a vegades és realment molt fina. Però el que hem volgut és una mica agafar poesies que ja existien i que d'una manera o una altra han fet que es creés una música aquí. I per tant hem deixat aquesta música més de cantautor, que potser són petites poesies realment, cantades, però que s'han creat ja directament per ser música. Aquesta part l'hem volgut deixar perquè hem pensat que volíem centrar-nos més en l'altra. Aleshores, a la primera part de l'acte tenim aquests nois i noies aquí asseguts a primera fila. Una mica el que volem és justament mostrar tota aquesta part que us comentava de les llengües del món. Tenim la sort en aquesta escola que tenim alumnat que són les famílies o ells mateixos són d'orígens molt diferents de tot el món i justament tenim aquí una mostra de 8 idiomes. Avui, ara de moment n'hi ha 7, falta una, no sabem si arribarà o no, si no ja us ho direm. Però són aquests, suposo que tenia el programa, la lectura de poemes d'arreu del món, doncs aquí pujaran tots aquests alumnes que es presentaran i ens diran el país i perquè entengueu, els que no sapigueu els 8 idiomes, doncs perquè sapigueu el que estan dient, doncs tindrem aquí la traducció perquè pugueu entendre les poesies que ens llegiran. Després continuarem amb dues peces, que són la suite de poemes de comiat i l'Ametla, que són poemes que han inspirat músiques, però no són poemes musicals, sinó que són obres instrumentals, però que han estat inspirades per poemes. Després tindrem les 3 següents obres, i últimes, que són Collita, La leyenda del tiempo i Guantanamera, que són directament poemes que han estat musicats. Molts d'ells, al final, realment aquesta que faré ara com a exemple no la interpretarem avui, però realment hi ha poemes que una vegada musicats han transcendit fins i tot molt més del que haguessin transcendit segurament si no l'haguessin musicat. Perquè si jo, per exemple, us dic Caminante no hay camino, se hace camino al andar, doncs no sé si penseu abans en Serrat o en Machado. Això cadascú. Jo penso en Serrat perquè és el nostre padrí. Quedaria mal cada vegada que fos al revés. Però bueno, que en tot cas realment són obres que han transcendit el poema inicial. I l'últim tema, el Guantanamera, sí que també us anuncio, que és un tema instrumental. El Guantanamera es va fer a partir d'uns poemes de José Martí, però són extractes del poema, no és el poema tal qual, sinó són extractes de poemes de José Martí,
I bueno, també és una obra que la farem instrumental perquè hem pensat també que segurament molts de vosaltres només sentir la melodia us agafarà moltes ganes de cantar, així que com veureu al programa teniu aquí la lletra per si algú té ganes d'acompanyar-nos cantant la lletra, doncs evidentment esteu convidats a fer-ho. Per últim, sobre el concert, sobre aquesta primera part de l'acte, només vull posar especial èmfasi, sempre ho dic, però és que per mi penso que és important i m'agrada sempre dir-ho quan fem actes d'aquest tipus, que és un luxe formar part d'aquest col·lectiu que som aquí el professorat i tot el personal de l'Escola Municipal de Música Eixample. És un luxe en molts sentits, és un luxe evidentment personal perquè que dius, escolta, fem això i tal, doncs sempre la predisposició total sempre hi és. Però a més, en aquest cas també, jo també vull remarcar especialment que a part de les interpretacions que sentireu aquí avui del professorat de l'escola, que són excel·lents, a més hi ha tota una part de creació. O sigui, ara us he presentat així ràpid les obres, però si entrem una mica en el detall, els primers poemes són poemes d'una professora de l'escola, l'Àfrica Imanit, que els ha musicat junt amb la Carolina Rius, professora també de l'escola. Amelda, el poema no és de ningú de l'escola, però és música de Deix Puig, també professora de l'escola. Collita, que és la tercera que farem, també el poema és de Montse Gort, però la música és de Laia Rius, que precisament és una de les... serà la cantant que cantarà aquests poemes. La leyenda del tiempo de Lorca és una versió de Ricardo Pachón, però l'arranjament per a aquesta formació l'ha fet Carolina Rius, també professora de l'escola. La Guantanamera, que és l'última, aquesta no, l'arranjament el farem entre tots quan us posem tots aquí a cantar-la i farem aquí una darrera creació in situ. I després d'aquest concert de professors, que esperem que us agradi, que gaudiu molt, tenim aquest luxe de tenir el Ramon Besora, que ens farà una conferència sobre poesia, pensada en una conferència molt familiar i segur que molt divertida, perquè vaig estar parlant amb ell un matí aquí una estona i ja em va fer que m'agradés molt més la poesia del que ja m'agradava, vull dir que és un luxe que el tinguem aquí. Després us la presentaré, arribat el moment, i justament el Cor Crescendo interpretarà unes cançons de Ramon Besora, musicades també. Ja hi havia una primera versió que nosaltres també el Jordi Gats, que és el pianista que ens acompanya, ha fet també el seu propi arranjament de les peces. I després, si teniu ganes encara, sapigueu que podrem fer un brindis aquí per brindar pel curs que ens espera, que segur que estarà ple de projectes, a part d'aquest molts més, que anirem explicant, però que havia de ser un any tranquil i ja us dic jo que no ho serà, que ens hem tornat a liar. Doncs això, us deixo amb aquests meravellosos nois i noies que us llegiran aquestes poesies i res, que tinguem un molt bon curs. Chanson d'automne de Paul Verlaine. Les sanglots longs des violons de l'automne blessent mon cœur d'une longueur monotone. Tout suffocant et blême, comme sonne l'heure, je m'en souviens des jours anciens et je pleure. Et je m'en vais au vent mauvais qui m'emporte de ça, de là, pareil à la feuille morte. Der har jeg hjemme, der har jeg rød, der fra min hverdaggård. Du danske sprog, du er min moderstemme, så sød hvis jeg, du mit hjerte når. Du danske friske strand, hvor årligt kæmper græder, så står mellem Emblegård og Hundelhaver. Det elsker jeg, Danmark, min fædreland. poema que es diu Mut en alemany
an i coratge en català. Fliegt der Schnee mir ins Gesicht, schüttel ich ihn hinunter. Wenn mein Herz im Busen spricht, sing ich hell und munter. Hör nicht, was es mir sagt, hab keine Ohren. Fühle nicht, was es mir klagt, Klagen ist vertoren. Lustig in die Welt hinein, gegen Wind und Wetter, will kein Gott auf Erden sein, sind wir selber Götter. Hola, em dic Júlia i avui us presentaré un poema en xinès que es diu Shen Xiao. Shen nian bu jue xiao, chu chu wen pi niao, ye lai feng yu shang, huan luo zhi duo shao. Hola, sóc l'Albert i ara us presentaré un poema que es diu The God of Stories. I learned to listen to what I see, but never quite to see what I hear. And something has always been missing in the hearing. Glam of truth. No, that's been there. It's something else. The origin story of the God of Stories. Yes, that's it. That headless moon, not slowing with the night, but the moon as it dissolves, dawn, hectic canvas, the self-portrait of the first silence. Hola, em dic Sòcrates i avui us recitaré un poema que es diu Izaki. Sagis ston pijemo yatin Izaki. Naef gesenane macris odromos. Γεμάτο περιπέτειες, γεμάτο γυμνώσεις. Τους λεστιγόνους και τους κύκλοπες, τον θυμωμένο Ποσειδώνα. Μη φοβάσαι τέτοια στον δρόμο. Ποτέ σου δεν θα βρεις αν μένει η σκέψη σου υψηλή, αν εκλεκτείς οι κινήσεις, το πνεύμα και το σώμα σου αγγίζει. Να εύχεσαι να είναι μακρύς ο δρόμος, πάντα στο νου σου να έχεις την Ιθάκη. Το αθήσιμον εκεί είναι ο προορισμός σου. Αλλά μη βιάζεσαι, το ταξίδι διόλου. Καλύτερα χρόνια πολλά να διασκεδάσει. Και γερός πια να αρέξεις. Στο νησί πλούσιος με όσα κερδίσεις στον δρόμο. Μη προσδοκώντας να σε δώσει η Ιθάκη. Hola, em dic Maria i us recitaré un poema que es diu Pensaments. Садок вишневий коло хати, хущі над вишнями гудуть, лугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечері коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечері подає. А мати хоче навчати, та соловейкам не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейка не затихли. Fantàstic, moltíssimes gràcies, Carla Lina.
Un aplaudiment pel Jordi Gaig, que està també. I comencem ara sí amb el concert de professors. Com la ferida oberta que abans de guarir-se deixa sortir el que crema, el text. Sovint entendre el puc i un cervell modest fa una passa enrere. És una nosa, la punta d'una punxa d'una flor bonica, allò que em descorba. Per què costa tant quan et sents bé? I tanta tinta enfosqueja el paper quan ets ferit i supura la ferida. Sento el dolor del teu plor en el meu plor. Cruixir del pit esberlat per tanta llàgrima. Cada cremor, cada punxada, cada sangló, per únics incomunicables. Ferides tendres que en reobrir-se creen més espais. Espai necessari, hàbitat de les nostres absències. Consol? No, no és possible el consol. Cada llàgrima esgarrapa la teva pell. S'escola deixant un traç entre la carn. Precipiten aigües dibuixant camins, aregants per omplir d'absències. Poc a poc arrelaran en tu, habitant-te. Imbricades entre la teva carn, tornen a ser presència. Consol? No, no és possible el consol. Cada llàgrima traça un espai per a l'absència. Perquè habiti en tu, perquè la seva presència fos en tu, esdevingui la teva força. Sobre la teva pell precipiten les aigües, fent camins que ompliràs d'absències. Absència que esdevé presència poc a poc. Petits camins llaurats per un llarg dol. Profunds, et deixaran l'espai per si habitats. Gota a gota, raig a raig, per tots i cadascun dels teus estimats. Presents. Faré silenci. Faré silenci com les aigües quietes. Veuré el fons cristal·lí de talls. Faré silenci i romandré present i calma, observant, somrient, tot allò que no és enfora. Faré silenci i en ell
em seran més properes. Faré silenci. Ametla, Pandora, el premi de ta boca, i em sana ta saliva d'aigua sorda. I saps ser, doncs, la set i la saó, i saba, i sang, i suc de branquilló. I ametla abans de fer-se ametla. Diré de tu l'humit que amera i dreça.
Bé, nosaltres interpretarem un poema de la Montse Gor, que vaig musicar ara fa un temps, i és un poema que parla doncs, dels bons moments. Es diu Collita i és una collita de bons records i bons moments. Seran
especial menció a aquests alumnes de l'escola que també ens ajuden a fer aquests concerts perquè a vegades quedava superraro. tres trombons, sempre estan disposats, la Joana, la percussió, el Víctor, aquí que no sé què nosaltres estem fent capaneros, que evidentment ara veureu allà també el Pau, el Marc, l'altre el Marc, bueno, estem a tot el programa, que agraïm-nos molt especialment que estiguin aquí ajudant-nos a aquest concert del progrés. I res, ara que us tenim a tots a dalt, doncs això, que si algú s'anima a cantar Guantanamera, que aquesta és instrumental, doncs tenim d'atendre el programa i res, que si algú va presentar a la sala i vol buscar-nos concerts, doncs que també encantats, no, també? Gràcies per haver vingut, després continuem.
Moltes gràcies i ara sí, donem pas a aquesta conferència. Ramon Besora, mentre hem de deixar una mica lliure tot això, us el presento una mica. El Ramon és mestre, editor i escriptor, molt bon coneixedor del món escolar, ha col·laborat activament en la formació de mestres i és autor d'una bona colla de llibres, que segur que avui ens ensenyarem uns quants, destinats als infants. Alguns d'ells han estat traduïts al castellà, euskera, gallec, rus, alemany, coreà i àrab. Molts dels seus poemes han estat musicats i cantats pels infants de diferents indrets de Catalunya. Avui tindrem una mostra aquí a l'escola. I també és autor de diverses publicacions i articles sobre didàctica, creativitat infantil, la construcció del lector i poesia i escola, entre altres. Ha estat president del Consell Català del Llibre per a Infants i Joves i membre de la Junta Directiva de l'Associació d'Editors en Llengua Catalana. Ha rebut diversos premis nacionals i internacionals, entre els quals destaquen el Premi Baldiri Reixac per les seves aportacions en el camp de la didàctica de la llengua, el Premi de Literatura Infantil Atrapallibres pel seu poema Zoo de Paraules i l'Octògon d'Honor atorgat pel Centre Internacional d'Estudis en Literatura de Joves de París. Les seves edicions han estat guardonades amb el Premi MIT de l'edició 1993, el llibre més original, i a la Fira del Llibre de Bolònia, el 1992, amb el Critici Inerva 13 i el 1997 amb el Premi Internacional d'Innovació. Va ser fundador i president de l'associació Miquel Martí i Pol, de fet, amic íntim de Miquel Martí i Pol, i actualment és patró de la Fundació del Poeta. Figura a la llista d'honor de la literatura infantil i juvenil de la Institució de les Lletres Catalanes. Ahí lo dejo, Gracias, Ramon. Moltes gràcies i molt content que heu tingut la idea de tenir la poesia tan present, però acaba de dir una mentida la Paula. Jo no he vingut a fer cap conferència. Després d'aquesta meravella, diu, ara una conferència sobre poesia. He vingut a demostrar a petits i grans que la poesia és una cosa divertida. Mireu, jo em dedico, jo llegia poesia des de molt petit i la vida em va fer un regal immens. Jo encara no tenia 30 anys, vaig conèixer en Miquel Martí i Pol, he pogut estar al seu costat durant tota la vida i fins i tot el vaig acompanyar al moment de la mort. He pogut ser amic d'alguns altres poetes i he viscut la poesia de molt a prop. I també us diré, pel respecte que em feia la poesia, jo havia escrit moltes coses, no vaig començar a escriure i a publicar poesia fins fa pocs anys, i potser porto 5 o 6 llibres ja publicats. Per tant, avui el que intentaré fer és que em dedico ara. Estic jubilat, vaig a les escoles i m'interessa molt tallers per mestres per demostrar-los de quina manera es pot introduir la poesia a l'escola i que vegin que realment no és aquella cosa avorrida. Jo aquest any he estat a 25 escoles de tot Catalunya. A vegades em truca un mestre i em diu, Ramon, hauries de venir perquè per Sant Jordi em diuen treballem la poesia. I els dic, i durant l'any què feu? O sigui, pensen que la poesia és un vestit de festa, que el tenim a l'armari i recitem un poema per Nadal. La poesia és una cosa de cada dia i us ho demostraré. Us demostraré que la poesia realment és una cosa de cada dia. I la satisfacció més gran que tinc és les aportacions que fan els infants. Jo soc especialista en literatura infantil. És l'aportació que fan els infants. Per exemple, fa 2 anys, a Valls, 300 nens i nenes en un teatre cantant els meus poemes. No hi pot haver regal més gran que aquest. I després és que em dedico, no només que vull que llegeixin poesia, el que intento és que n'escriguin. I ara us demostraré com a mi em deien, quan jo feia de mestre, Ramon, tu obligues els nens a escriure poesia? Dic, jo no obligo mai, jo els sedueixo perquè m'escriguin. Mireu, fa molts anys jo era mestre en una escola d'Esparreguera, on venia la vostra companya, la Carolina Rius. Era mestre d'una escola d'Esparreguera i bé, un dia truco a casa de Miquel Martí i Pol, quan encara no el coneixia, i li dic, voldríem venir amb una colla d'infants perquè han fet tots uns treballs basats en la seva poesia. I la seva dona, la Dolors, una dona extraordinària, em diu, Ramon,
Tu saps que el Miquel està malalt? Sabeu que tenia esclerosi múltiple? Sí, saben perfectament que el Miquel Martí Pol està malalt. Diu, però no l'he vist mai cap escola, no l'he vist mai a veure. Diu, quan seria? Dic, home, un centenar. Clar, dic, jo no soc per dir tu sí, tu no. Vaig fer 2 ocuparts, ens van presentar a Esparreguera i potser diria que és la vivència més preciosa que jo he pogut viure. Fins i tot després, només arribar l'endemà, una nena de 9 anys em diu, Ramon, podries enviar aquest poema a Miquel Martí Pol? Diu, poeta, estàs callat, parla... Diu, poeta, estàs assegut, mai no t'aixeques, viatge dels teus poemes. Poeta, estàs callat, parlen els teus poemes. Però tu, poeta, et comuniques amb els ocells i després canten els teus poemes. És bonica la teva vida, poeta. Això va anar continuant i van publicar un llibre. Jo em vaig dedicar durant un any a anar per les illes i pel País Valencià aquí a recitar poemes d'altres nens i explicar l'experiència. I vaig rebre 2.000 dibuixos de nens de tot arreu i van publicar un llibre que ja no es troba, que es deia Rellotge de Pagès, on hi ha la creació total, poemes de nens amb il·lustracions d'altres nens. I el dia que el vam presentar vaig dir, els nens han de tenir la dignitat que té qualsevol poeta gran. Per tant, així com els nens llegeixen poemes de grans poetes, aquell dia vaig voler els nens asseguts a primera fila i grans poetes llegint els poemes dels nens. Va haver Pere IV, Vicent Andrés d'Estellers, naturalment Miquel Martí Pol no pot llegir, i després hi havia actrius com l'Anna Lizaran i una colla d'actrius. I això és dignificar realment la feina dels nens, i això és el que estic fent. Llavors diu, ara heu sentit uns instruments. El que tocava el violí o el cello o el piano, si no haguessin afinat bé les cordes o les tecles, no haguessin aconseguit una bona melodia. Doncs el poeta és el músic de la paraula. Si el poeta no és capaç d'afinar bé les paraules, no aconsegueix una bona melodia. Per això dic, la música i la poesia són dues coses tan agermanades que gairebé són una mateixa cosa. Mireu, jo a vegades els dic als nens, escolteu, Pere IV deia que totes les paraules del diccionari són poètiques, vull dir que es pot fer poesia de tot. Miquel Martí Pol deia, si totes les paraules són poètiques, totes les situacions són poetitzables, es pot fer poesia de tot. I Octavio Paz deia que el que no és allò que veiem, allò que hi ha, sinó allò que els nostres ulls ens transmeten, allò que veiem. Fins i tot Picasso deia, jo no pinto allò que veig, pinto allò que penso. Per tant, què ha de fer el poeta? Mireu, deia un altre, Huidobro, un poeta xilè, deia que totes les coses tenen una paraula amagada en la paraula que les designa. I jo intento que els nens i nenes trobin aquesta paraula amagada. I us demostraré que hi ha una paraula amagada. I després la buscarem i l'anirem trobant. Mireu, un poema a vegades pot venir a través d'una mirada. És molt important tenir els 5 sentits desperts. Ve a través d'una mirada. Un dia, la meva neta, quan tenia 4 anys, passejàvem pel camp, veia i em diu, padrí, jo soc d'un poblet de l'Alt Urgell, del Prepirineu, i allà ens diuen padrí, no ens diuen avi. Padrí, diu, té, i em regala com això. I em regala això. Jo giro i veig un camp i uns camins plens de roselles. Jo arribo a casa i dic, he de trobar la paraula amagada. Diu, primavera, era la primavera. Diu, primavera, encens els prats, els camins entre els sembrats, fanalets de llum vermella. Quina llum fa la rosella? Aquesta és la paraula amagada. Un altre dia veig una nena a sota un castanyer observant amb una atenció extraordinària, vaig pensar, no li digui res, no la molestis, què deu pensar? I quan vaig arribar a casa, vaig pensar, ja sé, aquesta nena ha trobat la paraula amagada. I aquesta nena estava observant això. La castanya, sabeu que va recoberta del pelló, el pelló com la nou i l'ametlla. Això és el pelló. Arribo a casa i dic, ara sí que és veritat, aquesta nena segur que he trobat. I escric,
Una nena encuriosida, observant un castanyer i totes les seves branques estan repletes de pellons, exclamà amb gran sorpresa: no sabia que en un arbre hi naixien eriçons. Vaig trobar la paraula amagada. I això m'ha donat satisfacció perquè em van escriure fa poc de la Biblioteca Internacional de Múnich i m'han demanat permís per aquest poema col·locar-lo en un calendari d'aquest any, del 2023, que sortirà en alemany i en català. Bé, doncs això és a través de la vista. O sigui, veient una cosa, naturalment, és trobar la paraula, buscar-ne una altra. Un poema, i després, naturalment, ja tenia l'eriçó, doncs he de fer un poema de l'eriçó. I aquí tenim una caixeta de música de l'eriçó. Això ho porto a les escoles perquè ho facin ells. I llavors, si tenim aquí, escolteu ara, el poema de l'eriçó. Un poema a vegades ve a partir d'un sentiment. Quan feia de mestre vam tenir una gran mala sort, un alumne de 9 anys es va tornar sec. A mi em va atrapar, encara quan n'hi penso, d'arribar una mena d'emoció d'aquell nen que després, al cap d'11 anys, va morir. Sempre he tingut present el tema de la ceguesa i vaig escriure un poema que diu Els 5 sentits. Diu: amb l'oïda i amb el tacte, diu l'Anton, veig com raja l'aigua fresca de la font. Amb el gust veig tot d'una el color d'una pruna. També veig amb l'olfacte quan el pare treu del forn una coca de recapte. I et pots creure que amb la vista n'hi puc veure? Un altre sobre la ceguesa, diu: una nena que cega a la mare li va dir: els meus ulls no hi poden veure i m'agradaria creure que no sempre serà així. Escric poemes en veu alta, però no en puc llegir. I m'agradaria saber, mare, què diuen els poetes, què escriuen, què volen dir? Digue'm què podré llegir. I la mare li contesta: llegiràs poemes, Aina, poemes i altres escrits, no amb els ulls que no hi veuen, amb els ulls que tens als dits. Un dia, quan la pandèmia, em va trucar una actriu amiga, i em va dir: Ramon, m'agradaria enviar un poema per Sant Jordi a totes les residències de la tercera edat. Pensa en algun poema. Era Sant Jordi, naturalment vaig pensar en la Rosa, i la poesia per mi emmarcada amb el nom del Rossinyol, i li vaig enviar aquest poema que diu: Diu la Rosa al Rossinyol, petit ocellet cantaire, si com tu pogués cantar, si jo tingués aquest do, li contesta el Rossinyol, però si tu ets tota flaire, ets bonica, ets tota llum, com ningú perfumes l'aire, què seria aquest jardí sense tu i el teu perfum? Fa la Rosa vergonyida: ben segur que aquesta vida, Rossinyol, sense el teu cant, que és cançó i és poesia, no tindria tant d'encant.
Un altre dia, en una escola, jo vaig escriure un conte en vers que es titula El rei Granota. Estava en una escola i quan ja sortia a la porta, un nen em diu: Ramon, què significa la corona que porten els reis? Us puc assegurar, em vaig quedar calat, dic, ja us ho escriuré. I al cap de pocs dies els vaig enviar un poema que el titulo Un barret foradat que deixa passar la pluja. Diu el rei que el que ell porta al cap, la corona, una cosa tan brillant, tan rodona, significa majestat. Majestat! Si tothom sap que el rei porta al cap és un barret foradat. I quan plou, quan plou, té tan xoc remullat, ningú sap si és el rei, si és un pop o un rat. I després els hi vaig dir, poesia es pot fer de tot. I em surt una, no Ramon, no és veritat. Perquè no, hi ha coses que no es pot fer poesia. Digue'm una cosa, diu la caca. Mireu, jo que vaig néixer en un poblet molt petit, a tocar del bosc, a la muntanya, a casa hi havia vaques, cavalls, gallines, conills, i tenia molt present el que fan les vaques a tan rodó. I els hi vaig enviar el que deia: diuen mosques i mosquits, quins regals tan exquisit. Quan la vaca cua en l'aire deixa anar aquell present i ens arriba tan bon flaire, tots a un ens salivem. Però un d'aquells insectes, que era fill de casa bona, molt polit tot un senyor, fa, quan el pastís esnifa: jo vull tortells d'obrador, que els altres es pengin la tifa. Però ara us diré, és l'hora de la veritat, us diré, jo, no ho digueu a ningú, però jo no sé si he escrit jo aquests poemes. És que em va passar, a mi, com que he llegit molta poesia, em passen coses molt estranyes. Mireu, al costat de casa meva hi ha un noguer. I a mi m'agrada anar sota el noguer, no hi ha ningú, jo recito poemes, llegeixo poemes, els recito. I un dia em va acompanyar un amic. Cau una nou, l'obre, diu: Ramon, fas trampa. Aquest matí he anat i he trobat una nou. Veràs, trenca-la. Trenca aquesta nou. Amb el peu. Trenca-la. A veure, mira què hi ha dins. Vine aquí, vine aquí. Vine aquí. Veieu? Mira. Espera't, us diré primer. Mira, ha sortit el cucut. El cucut és l'únic ocell que no fa niu. A mi m'agraden molt els ocells. És l'únic ocell que no fa niu. Observa un niu que li agrada, va, treu un ou d'aquell niu, el llença i posa el seu. I li van cuidant el cucut. Per això hi ha aquella expressió en castellà que diu: és muy cuco, ve d'aquí, és molt espavilat. Llavors, veieu? Llegeix. Al bosc soc l'ocell més viu, cucut, cucut. Ja que a mi no em cal fer niu, cucut, cucut, de segur que heu sentit dir. Perdó. Cucut, cucut, que uns altres el fan per mi, cucut, cucut, mentre jo em can festiu, cucut, cucut, a tots celebro l'estiu. Molt bé. I fins i tot ben música. Veiem. No ha funcionat això. No ha funcionat això. A veure si és aquest. A veure si és aquest. Aquest. Moltes gràcies.
I a mi em va fer dubtar. Escolteu, Cau del Noguer, una nou, hi ha un poema que jo tenia en un llibre i em diu, tu l'has copiat. Jo no sé si és que l'he copiat, no sé si el Noguer, com que el reguen poemes, va creant i treu el fruit, és un poema, per tant ja dubto si realment els escric jo. Però veu, aneu sota el Noguer i llegiu poemes. A mi m'ha passat molts anys, però potser aneu llegint i potser ho aconseguiu. Per això dic que a vegades em passen aquestes coses estranyes. Una altra cosa estranya que em va passar. La meva neta feia 5 anys i el meu regal és un poema. I li vaig fer un poema que diu 1, 2, 3, 4, 5 són els dits d'una mà, són els anys que jo tinc. L'any vinent seran 6, no m'espelma el pastís i em caldrà l'altra mà si els anys vull comptar. I en el moment d'encendre el pastís, les espelmes, resulta que no teníem llumins. Jo que me'n vaig a buscar una capsa de llumins, trobo una capsa de llumins. Trobo una capsa de llumins que hi veig una oreneta. Jo quan veig una oreneta penso en poesia. Hi ha un poema de Miquel Martí Pol, diu heus ací una oreneta, la primera que ha arribat al poble, i l'home que treballa al camp, i la noia que passa pel pont, i el vell que seu en un marge, etc. I jo que l'obro, dic, ostres, i diu, encén la passió per la poesia. Jo que l'obro, i aquí tenim un poema de l'oreneta que no sé si em va caure de l'arbre o és que el vaig escriure jo. A més, explicaré etiqueta amb un secret. Quan vaig escriure el llibre de poesia Zoo de Paraules, hi volia posar un poema sobre l'oreneta entre tots els animals perquè, d'alguna manera, del poema de Miquel Martí Pol. I n'havia escrit un i no em vaig estar satisfet i no li vaig posar. Fins que no vaig estar satisfet d'un poema d'oreneta, el vaig posar en un altre llibre que es diu Laberint Roig. I llavors va sortir ja aquest poema. I els dic, sabeu per què em passa? Perquè llegeixes, i tots em diuen, perquè llegeixes molta poesia, perquè llegeixes molta poesia. Però no acaba aquí la cosa, Un dia convido uns amics a berenar. I dic, cadascú ha de recitar un poema. Però penso, potser els hauries de convidar a berenar. Vaig a comprar unes galetes i penso en una copeta de moscatell i les galetes ja farem. Jo que vaig a berenar, a buscar, i em trobo. Vaig a buscar unes galetes. Vaig a buscar unes galetes. I com que em passen aquestes coses, que no sé què, doncs mireu, obro la capsa i tenim aquí, per exemple, veiem el poema, la galeta rodona petita i diu la lluna. Diu, la lluna es posa ulleres de sol, de nit l'enlluernen els ulls d'un mussol. A l'altre rodó diu, el sol. Faig al revés. Diu, treballa de dia, somia de nit, que diu a la lluna, em vols per marit? Aquí tenim el ball de les formigues. Diu, les formigues matineres, ben lleugeres, en fileres, pugen dalt del campanar, perquè el so de la campana els agrada molt ballar. Quan sona ning-nang, ning-nang, totes ballen. Quan sona ning-nang, ning-nang, totes ballen el can-can. I després, un dia, anava a Roda de Ter, on vivia Miquel Martí Pol, passava pel bosc, m'agrada estar al bosc, i veig unes formigues que em miraven i pensava, perquè em miren si em sembla que no em coneixen. Dic, jo tampoc les conec, però a veure, i em diuen, Ramon, que ens portaries una carta als Reis? I com, clar, com els he de dir que no? I em van donar aquesta carta. Diu, estimats Reis de l'Orient, diu, a l'hivern, quan la neu cau, quan fa fred i bufa el vent, com que no sortim del cau, no sabem què passa al món, i ja és ben trist, ves per on. No sabíem les formigues, ens ho han dit unes amigues, que cada any des de l'Orient porteu regals a la gent. Aquest any, si us ve de pas, som a Vic, a prop del mas, a la reina que té gires podeu portar-li aspirines. I a nosaltres, les obreres, fem bondat i som feineres, uns caramelets de menta, xocolata ben calenta, una bufanda de punt i torrons dels de Gramunt.
aquestes són les coses que passen quan un es dedica i llegeix molta poesia. Llavors, ja que hem parlat de Miquel Martí i Pol, com a editor, sempre m'he especialitzat en literatura infantil i juvenil, però també m'he dedicat a fer llibres objecte. Un dia, l'any 2001, era l'any internacional del voluntariat, i em va trucar la Generalitat que pensés algun regal per refer. I l'endemà els dic, jo ho tinc. Dic, podem regalar una joia. I em diu, Ramon, una medalla no. Dic, és que les meves joies no són pas les medalles. Dic, i tinc el millor joier aquí a Catalunya. Diu, qui és? Dic, el Miquel Martí i Pol. Me'n vaig a veure el Miquel, dic, Miquel, hem de fer una joia. Diu, vés a veure el Capdevila, que és el millor joier. Dic, no, el millor joier ets tu. Dic, per què no agafem paraules de l'A a la Z que tinguin relació amb solidaritat i jo faré el joier. Tu fas una haiku de cada una d'elles, aquells poemes de 17 síl·labes, tu fas un cada una d'elles. I va sortir això. Abecedari, una joia solidària. Un llibret enquadernat amb seda. Un llibret enquadrat amb seda on hi ha el preu que el vaig fer jo mateix i on hi ha l'abecedari solidari d'en Miquel Martí i Pol. Fins i tot al moment de la mort vaig pensar quin recordatori podem fer i vaig fer això. Quan va morir ell, el recordatori va ser aquest. Vaig agafar l'última pàgina, que és la Z com a final, i posava Miquel Martí i Pol poeta i aquesta imatge com a punt final de l'abecedari. Aquest va ser el recordatori que vam fer en aquell moment. Llavors, no sé què més tenia, tinc moltes coses, però com que he vist que ja està. A part d'això, quan em diuen Ramon, hauries de venir per dir, doncs si és tot l'any, vaig fer peça única també, aquesta. Vaig agafar una noia que em fes les il·lustracions i aquí tenim. Podeu venir? Veniu els tres. Mira. Poseu-vos aquí, així. Mira, una aquí, tu aquí, tu al mig, tu aquí. Mira, agafa. Vine, agafa pel mig. Mira, així. Posa't aquí. Veieu? Això hi ha un poema per cada un dels mesos de l'any. N'hi ha un que em fa una satisfacció immensa perquè a l'escola que jo vaig anar de petit, al poble que es diu Peramola, aquell poblet petit, ara a la façana hi ha aquest poema meu amb una intervenció artística de l'escola Massana d'aquí a Barcelona, on hi ha una lluna immensa de vidre. I a la mestra li vaig dir, jo vaig cada any a fer coses amb els nens de l'escola, i li vaig dir, aquest any treballeu què vol dir demanar la lluna, i vaig fer aquest poema que titulo Poca cosa. Aquest any, Pare Noel, demano ben poca cosa, poder jugar amb la pilota que de nit es veu al cel, només demano la lluna. I ara necessito 20 voluntaris. Aquí. Necessito 20 voluntaris petits o grans. 20, veniu. No, primer si jo us cridaré. Us donaré unes lletres. Mira, us donaré unes lletres, mira. Qui més? Veniu. En necessito 6. Seieu. Els cridaré.
No, una altra. No, ara t'ho diré. Una altra, i ja està. Seu. Aquí terra mateix. Mireu, l'últim llibre que he fet es titula La lletra que tot ho canvia. L'últim llibre que he fet es titula La lletra que tot ho canvia. Perquè veieu que la poesia és joc, també és joc. Em vaig dedicar a buscar una paraula que traient la primera lletra, la primera, havia de ser la primera, quedés una altra lletra i una de les dues fos un animal. I ara veureu el joc. A veure. He deixat passar per la capsa. Aquí. Que vinguin els que tinguin un gomet groc, les lletres que tinguin un gomet groc, que es posin aquí. Heu de fer una paraula, amb aquestes lletres. Quina paraula podeu fer? Molt bé, tren. Molt bé. Mira, vine aquí. Ara poseu la lletra així d'alta. Així. Tren. Diu, passen coses ben estranyes. Un tren veloç per DLT, ara és un animal amb banyes. Que vinguin els que tinguin el gomet blau. Veniu. És molt fàcil, a veure si fem una paraula. Molt bé. Mira, així. Aixeca la lletra en l'aire. Diu, aixeca la lletra així en l'aire. Diu un gos. En un piset em fan viure, em duen lligat pel carrer. Voldria ser fort, lliure, no un gos petit petaner. Vaig voler anar al notari per poder esborrar la gent aquest trist abecedari que em té lligat presoner. Com canviar la meva vida en signar el document. Ara visc entre muntanyes, soc feliç, fort, corpulent i m'he lliurat gent a hora dels capricis de la gent. Que vinguin els que tenen el gomet lila. Aquí. A veure, fem una... Per anar de pressa, amigo. Posa't al davant. Aixequeu la lletra. Molt bé, perfecte. Nous. Nous és llegir a l'etiqueta fins que un dia s'esborrà la N a la primera lletra. Ves per on, diu la gallina. Ves per on? Ara els cova una gallina. Ara que diguin els que tinguin el gomet verd. Ho que fem mànec. Mànec. Vine aquí. Aixeca. Vine aquí. Diu, dalt del mànec d'una escombra, com m'agrada cavalcar. Quan agafem embranzida, ningú no ens pot atrapar. Però un dia al cavallet, un soroll d'encabritar, i a la soca d'una vetja me'l veus que va parar. Pobre mànec de 5 lletres que tenia, la primera la perdé. Pobre mànec qui et diria que d'un mal en surt un bé. Ara aquàtic ocell, com un veler sap navegar, i ja no li cal cap bruixa quan té ganes de volar. I, per últim, els que tinguin el gomet vermell. Quan el gall perdé la G, s'esvalotar el galliner. Quin renou i xiscladissa, somrient feu l'oca al gall sense cresta ni plomall, rei fatxenda presumit, miren que t'has convertit en una simple hortalissa. Aquest
Aquest és el llibre, que veieu les il·lustracions són una meravella, que és cadascun d'ells. Els nous soques. Hi ha un os del gall, la solució és aquí. I acabo amb la moreneta, que diu, tothom em diu moreneta, vist tancada a Montserrat, no puc veure les muntanyes ni a la plaça treure el cap, però un dia, quin miracle, tot un poble el visitar, i de tant i tant besar-me l'inicial em desgastar, i ara puc sobrevolar tot aquell màgic paratge, indret de pelegrinatge en muntanyes com no n'hi ha. Per acabar, si em permeteu, aquest llibre que vaig publicar l'any passat, he tingut una gran satisfacció perquè fa un mes m'han comunicat que un jurat internacional l'ha escollit entre els millors llibres del món del 2022. És un personatge que és un conte poètic amb tocs d'humor que el vaig escriure fa molts anys i no l'he publicat fins ara en vida de Miquel Martí Pol. Mireu, un dia, jo vaig conèixer Miquel Martí Pol quan feia 7 anys que estava malalt i em va regalar un poema que acabava d'escriure que diu: mira'm els ulls, fixeu-vos perquè trec els elements per fer aquest conte. Diu: mira'm els ulls que cap fosca no vens, la força als ulls. Vinc d'un estiu amb massa pluges, però duc foc a l'arrel de les ungles i no tinc cap sang traït pels racons de la pell del record. A l'any d'abril farà anys del desgavell, 7 anys. El número 7 el repeteix moltes vegades a la seva obra. Per tant, jo agafo els ulls i el número 7. I acaba dient que platges enllà perquè la mar el renti i el sol i el vent en facin diademes. D'alguna manera, després de la maltensada de la malaltia, reclama la diadema, que per mi és l'art de Sant Martí, l'iris. I per tant, el llibre es diu Iris. És un animal que té la força als ulls. El número 7 és important perquè cada 7 dies canvia la lluna. I per tant, i d'aquí, i ara el podeu veure, si dura molt poc, podeu veure'l en pantalla. Podeu tacar el llum? Els Iris, un conte de Ramon Besora, Més fort? il·lustrat per Susana Serena. Els iris són uns petits animals nocturns que habiten generalment en comunitats als afores dels pobles d'alta muntanya, on els cels, a la nit, s'omplen de lluna i són especialment lluminosos. El seu cos és allargat, cobert d'un pelatge dens i suau que ofereix distintes tonalitats segons l'edat. El groc rogent dels primers anys de vida va adquirint tons d'un verd metal·litzat fins a l'edat adulta, quan presenten el seu aspecte definitiu, color blanc de neu amb un dibuix virulat a l'esquena. No se'n troba cap d'igual. Recorden els quadres de Miró. Tenen 7 potes, encara que per caminar solament n'utilitzen 6. La 7a és de recanvi. Aquesta característica, que sens dubte representa un avantatge sobre la resta dels éssers vivents, comporta a la vegada un risc, ja que fa que siguin assetjats sense treva per l'associació AAAP, Associació d'Animalons Accidentats que han perdut una pota. De la seva activitat diürna se'n coneix ben poca cosa. Segons sembla, de dia es tornen invisibles. Solament la coexistència de sol i de pluja els fa aparèixer. Els raigs solars imanten els seus ulls
que en ser banyats per gotes de pluja provoquen jocs de llum al cel de coloració molt variada en forma d'arc. Gràcies a l'extraordinària capacitat lumínica que desprenen els seus ulls i a la manera de comunicar-se, se'ls atribueix l'invent d'un alfabet que, segons els historiadors més distingits, és l'inspirador del codi Morse. El que més sorprèn dels iris és el fet que poden posseir diferents intensitats de llum que utilitzen segons la fase lunar: llum llarga, llum curta i llum de posició. A més, en tenen una altra d'especial, groguenca, que utilitzen en la fase de lluna minvant. Les nits de lluna plena irradien una resplendor potent i enlluernadora d'una netedat cristal·lina amb matisos de colors que configuren un paisatge màgic d'una captivadora irrealitat. Mentre dura aquesta fase, es mostren més comunicatius que mai. Dos minúsculs intermitents situats sota el nas els permeten intercanviar senyals lluminosos utilitzant seqüències de flaixos curts i llargs que representen les lletres i els nombres. Les nits de lluna nova projecten una llum esmorteïda, tènue, capaç d'enfocar només una distància curta i il·luminen tot el que toquen amb un aire de misteri, provocant ombres i siluetes de perfils fascinadors. Les nits de lluna creixent sembla que sostinguin dos petits fanalets per avisar-se els uns als altres del perill de col·lisió. Aquesta és la fase més adient si voleu fer amistat amb algun d'ells. Proveïts de papers de cel·lofana de diferents colors i d'una llanterna ben potent, us podeu apropar a l'indret on es troben i, si sou cautelosos, els podeu observar tranquil·lament. Amb la llum de la llanterna traureu la mirada de l'iris amb qui desitgeu fer amistat. I en aquell precís moment, si li feu arribar amb senyals curts i llargs de colors diferents aquest missatge: lluna creixent, alegra la gent, immediatament us contestarà: quan la lluna creix, l'amistat neix, i se us acostarà disposat a passar uns dies amb vosaltres. Podreu gaudir de la seva companyia, us ensenyarà les claus del seu llenguatge lumínic i us explicarà les històries més divertides que mai hàgiu sentit. Caldrà, però, que a la darrera nit de lluna creixent el retorneu al seu net, ja que si es troba en captivitat en qualsevol altra de les fases lunars, desprèn unes descàrregues elèctriques d'efectes imprevisibles i s'enlaira cel amunt, d'on mai més podria davallar. Els iris escampats per l'espai sideral se'ls anomenen ovnis. Les nits de lluna plena s'apleguen tots en una clariana que s'obre enmig d'una densa roureda on celebren un ritual solemne, i els iris mascles es transmuten en femelles i les femelles en mascles. Després s'adormen ben junts amb un son dolç. Us he promès que no hi hauria conferència. Espero que hagueu vist que la poesia és una cosa divertida i que cal jugar amb les lletres, les paraules, cal llegir molt i ens hem d'animar a escriure allò que això és el que heu de fer. Molt bé, moltes gràcies. Si tu
Perfecte, ja he dit i que ho diguin ells. al programa hi ha la resposta. Si poden llegir, què seria? Ah, clar, era el pont. D'aquesta endevinalla? Ho saps? Potser sí, Elsa. Era el riu, el riu. Ja ve la terra. Era fàcil pel quac-quac. I l'últim que farem és la història del ratolí i el gat. Perdona, abans de començar, que parlo del ratolí, acabo de fer, és una edició només de 333 exemplars, que ho vaig dir als nens, que és, ja que parlem del ratolí, i me n'havia descuidat. Ara us vull explicar un conte. El conte d'un ratolí molt elegant, barret capa, botins grocs i corbatí. Però veu un gat l'atrapa i el conte s'acaba aquí.
Perfecte.